nens i nenes, avui us presento el Dash, un robot molt simpàtic. Aquest robot funciona amb una tablet, així que avui aprendrem els conceptes més bàsics. Som-hi! Aquesta és la pantalla que tots veureu. Hi ha 5 aplicacions i avui començarem amb la de Go. Li donem a Go i encenem el robot. Com podeu veure, aquesta és la pantalla inicial. Ara veureu les diferents accions que podem fer. Aquí podem pujar i baixar la velocitat del robot, ja que és molt ràpid, i més val que comencem ficant una velocitat baixa. Després aquí a la dreta tenim aquesta rodona que ens serveix per moure el cap cap a la dreta, cap a l'esquerra, amunt i avall, com nosaltres vulguem. I aquí a l'esquerra tenim el control de moviment, per on nosaltres guiarem el robot, cap a la dreta, cap a l'esquerra, amunt i avall també, però això diguéssim funcionarà com un joystick. Pestanyes, que si anem per exemple de color blau, ens portarà els sons, alguns sons que pots fer, els sorolls i després hi ha alguns moviments que fa el robot automàticament. O pot fer alguns moviments per posar-se content d'aquí. També nosaltres podem gravar petites frases o paraules. Si anem a aquest micròfon d'aquí, ens portarà a on podem gravar 10 sons o 10 paraules o frases. Li donem el botó vermell i quan s'acabi la compta enrere, doncs gravem el que sigui i després li donem el botó verd per transferir-ho al robot. Es transfereix al robot i quan tornem a la pantalla inicial ja li podem posar en el número que nosaltres. A la pestanya rosa tenim per canviar el color de les orelles. Veieu que aquí hi ha un casc, doncs el casc vol dir que li canvieu el color de les orelles i al de baix li canvieu el triangle que té al davant. Després hi ha unes altres ratlles que estan aquí dalt, que és la freqüència amb la que parpadegen les llums. Hi ha diferents, hi ha 4 o 5 diferents. Aquí podeu regular en aquest dibuix les llums parpadegen, com podeu veure. Si donem aquest estan apagades, aquest estan enceses fixes tota l'estona i amb aquest van parpadejant i amb aquest pugen i baixen d'intensitat. Aquí tenim els colors que podeu canviar. Els colors de les llums de les orelles, per exemple vermell, i el triangle que té al davant doncs li podem posar o vermell o blau, pot ser diferents colors. I a la pestanya de l'esquerra en el color blau hi podem canviar i encendre i apagar les llums que té a l'ull, que té al voltant de l'ull, i les podem posar com nosaltres ens agradi, o fent un somriure per exemple. On podem pujar d'intensitat o tancar-les més fluix, o podem triar d'aquesta manera, fixeu-vos, les llums que jo apago o les encenc. Per exemple, podem apagar aquestes, llavors sembla que tingui una cara somrient. I el que farem avui serà intentar aconseguir guiar el robot per dintre del circuit sense que se surti per a fora i anar provant totes les coses que acabem d'explicar. Som-hi!